El personatge del supercatalà creat per Olga Resina està preparant la segona aventura. Després de sortir al carrer, el seu primer còmic, algunes editorials s'hi van interessar, però com a bon superheroi vol ser completament lliure i que ningú li imposi les injustícies que ha de combatre. Per això s'editarà amb micromecenatge. Almo, el supercatalà indignat, prepara una nova acció contra les injustícies socials. Ara, des de Prades, estudia com actuar contra la corrupció. No ens fixarem en algú en concret, però tothom que parli de corrupció i tal com la tractarem es veuran molts casos reflectits. Ens estem assessorant i tot amb economistes i gent que pugui entendre el tema. Però el nostre principi i la nostra intenció bàsica és fer moure consciències i fer que la gent sigui conscient de que tots hem de fer un primer pas. El supercatalà sempre segueix l'actualitat i incorporarà els grans moviments socials actuals com la V baixa o la consulta del 9N. L'evolució dels personatges donarà més protagonisme a la Cata, una amiga companya d'aventures que serà una especial heroïna femenina. La nova aventura estarà a punt a principis del 2015. Igual que el primer volum, és una autoedició. Ens hem trobat que el nostre supercatalà no pot agafar, no entra tampoc dins dels sistemes de distribució i de venda de qualsevol llibre. Com que veu que el sistema no funciona i ell mateix ha de trobar les seves eines per poder solucionar les coses, es troba sol, però no per això deixa de lluitar. Una part es finança amb micromecenatge. Segons l'aportació que es faci al projecte, es pot sortir dibuixat en alguna de les vinyetes del còmic, com aquests personatges del primer volum, que són veïns de Prades.